amigues i amics, benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, creador i director d'aquest servei editorial, que vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Hi ha persones que confonen l'autor i el narrador perquè pensen que sempre han d'escriure d'elles mateixes. I no és així. No és així necessàriament. És veritat que quan escrivim històries fictícies, és a dir, quan hem inventat nosaltres amb la nostra imaginació una història i l'escrivim, probablement sempre projectem trets nostres en els personatges. Però això no és escriure de nosaltres mateixos. Avui, però, parlarem de com escriure una autobiografia. La nostra autobiografia ha de ser un relat avorrit? No, de cap de les maneres, ni de bon tros. Pot ser una història fascinant, si la sabem escriure, esclar. Les històries fascinants no només les trobem en els llibres de ficció. Hi ha històries que ens han atrapat, biografies, autobiografies, que ens han agradat moltíssim, com per exemple Vivir para contarla, de García Márquez, Confieso que he vivido, de Pablo Neruda, o Embastes i Piripius, el dietari d'Enric Busquets. Però ens podem preguntar, l'autobiografia l'hem d'escriure com una biografia nostra? Al tanto, hem de diferenciar el que és una biografia d'una autobiografia. Una biografia és un gènere literari que se situa en la frontera entre literatura i la història. És un gènere popular i generalment molt llegit per nombroses persones que estan interessades a conèixer en profunditat la vida de la persona en qüestió. Veiem, de totes formes, com escriu l'escriptor Ferran Esteve Dulcet, del grup Novel·listes Independents de Catalunya, que té un projecte en aquesta línia. Bon dia, Ferran. Sabem que estàs preparant un conjunt de biografies de persones que t'interessen. Explica'ns, sisplau, per què t'interessa escriure biografies? Jo estic fent en aquest moment un recull de biografies breus, de 25 catalans destacables o rellevants dins de la societat nostra. La finalitat d'aquest àlbum, d'aquestes biografies, va una mica més enllà d'abocar un reguitzell de dades sobre aquests personatges que fàcilment els podíem trobar en documentals de YouTube o a la mateixa Viquipèdia, no? Jo m'he basat i fet una tria de 25 catalans destacables, rellevants, que en poden ser centenars o en poden ser mils, evidentment, però jo els he triat sota un únic concepte, no? Que és que tots ells han impactat en mi d'alguna manera, per la seva manera de ser. I també aquests 25 personatges estan units per un fil invisible que tenen tots ells, no? Han tingut tots un somni, tots han tingut un projecte en aquesta vida, una il·lusió i una cosa que els ha fet aixecar cada matí, no? Una passió per fer alguna cosa. Això és el que uneix tots aquests personatges. D'això els japonesos tenen un nom per dir-ho, no? Ikigai. Ikigai és el que els japonesos fan servir per dir que el que els fa aixecar cada matí per fer alguna cosa. Bé, és un recull breu d'aquestes biografies de personatges destacables que no molt coneguts. Aquesta és una altra cosa que he volgut definir molt bé, no? Jo podria haver fet una biografia, per exemple, de Salvador Dalí, i evidentment tothom coneix Salvador Dalí i tothom sap el que ha fet Salvador Dalí. Jo he anat més aviat en personatges una mica menys coneguts pel públic en general i que han destinat la seva vida amb això, a un somni, de Joan Baptista Cendrós
i fem una pregunta al carrer amb 100 persones de qui era Joan Batista Cendrós, doncs jo estic bastant convençut de que el 90%, siguin generós, no sabria qui és aquest personatge. No? I aquest personatge és una figura clau de la resistència catalana sota el franquisme, defensant la llengua i la cultura catalana. Buscar una miqueta l'ànima d'aquest personatge reduïda a una pàgina, a una sola pàgina, explicant el que no s'explica fora d'aquí, fora de la Viquipèdia o fora dels conceptes socials. No? Molt bé, Ferran. Una miqueta de síntesi d'aquest personatge. Molt bé, Ferran. Per tant, segons el que ens estàs explicant, tu no fas la típica biografia de que fulanito o fulanita de tal va néixer en tal poble, el tal any, quan no sé què, quan no sé quantos, i vas explicant una sèrie d'esdeveniments més o menys interessants de la persona, sinó que tu tractes d'anar al somni d'aquesta persona, a trobar aquesta palanca que li fa aixecar-se cada dia i tenir una motivació per viure, com has dit tu en aquesta paraula dels japonesos. Això està molt bé perquè suposo i dedueixo que tu vols fer èmfasi en aquesta cosa d'alguna manera perquè aquestes persones que tu ens presentaràs, els seus somnis dels quals, ens poden a nosaltres també ajudar a viure, a recollir aquesta palanca. Va per aquí el tema? Va exactament per aquí. Ho has explicat millor que jo. Vaig intentar plasmar una mica les seves ànimes, no? El que els va moure en aquesta vida. Per exemple, aquest senyor que he explicat abans és perquè va centrar en aquest personatge perquè és potser el que més ens pot centrar, no? Aquest senyor Joan Batista Cendrós, si jo dic que va ser el senyor que va crear la fórmula del Freud, el massatge per homes per després de l'afaitat, tothom coneixerà de qui estic parlant. En canvi, aquest senyor que va fer de la Freud un producte revolucionari a la cosmètica catalana i va fer un imperi sobre aquest producte venut en més de 50 països, aquest no va ser el seu somni. Ell treballava per l'empresa familiar, se va morir son pare i va agafar el negoci, però aquest no va ser el seu somni. El seu somni va ser defensar la cultura catalana. Llavors, per exemple, aquest senyor se va dedicar la seva vida, els seus diners, els seus beneficis, es va dedicar a ser un dels fundadors d'Òmnium Cultural, a crear el Premi Sant Jordi, a publicar en català les novel·les de James Bond en ple franquisme, a descobrir el Terenci Moix, a patrocinar el debut del Raimon a l'Olímpia de París, a contribuir a la gran enciclopèdia catalana i altres coses com aquestes. Vull dir, tot un monstru dins de la cultura catalana. Perfecte, Ferran. I coneix per això. Perfecte, Ferran. Doncs ja per només aquest tas d'aquest senyor, d'un dels personatges en què tu ens estàs transmetent la seva ànima, ja frissem, ja tenim ganes de veure el teu llibre publicat i estic segur que seràs un escriptor molt apreciat dintre del grup de novel·listes independents de Catalunya. Moltes gràcies pel teu testimoni, Ferran, i fins una altra. Bona escriptura. Gràcies a tu, Josep Lluís, per la invitació. Gràcies. Adéu. L'escriptor Ferran Esteve, del grup literari Novel·listes Independents de Catalunya, ens ha parlat de la biografia, de lo que a ell li interessa en una biografia i per què posa de relleu aquests trets que és en definitiva al capdavall el que a ell li interessa. Bé, però nosaltres volem parlar de l'autobiografia. Tanmateix, podem aprofitar molts dels consells de la visió que té el Ferran a l'hora de fixar-se en fer una biografia per fer la nostra autobiografia. És a dir, probablement el que més interessi a les persones no són tan sols les batalletes, els aconteixements, els fets que nosaltres hem viscut en la nostra vida, sinó el que diuen en castellà el trasunto, el que està de baix, el que està a sota, l'ànima en definitiva que mou tot això. Però bé, primer de tot parlem, què és una autobiografia? Una autobiografia
és la narració de la nostra vida o d'una part de la nostra vida. Aquesta narració, òbviament, està escrita per nosaltres mateixos. L'autor és el mateix que el narrador i que el personatge. Per tant, una autobiografia és evident que estarà escrita en primera persona. No és ni més ni menys que la història de la nostra vida, una història basada en fets reals, és a dir, en les nostres vivències. I això per què pot ser interessant? Perquè poques persones al món coneixen millor la nostra pròpia història, la història que nosaltres mateixos hem viscut. A més, tenim l'avantatge de poder afegir a la narració millor que ningú aquells sentiments i les sensacions viscudes i sentides en cada situació de la nostra vida, en cada episodi, en cada fragment, en cada situació que nosaltres vam viure. A l'autobiografia, per tant, podem afegir els nostres èxits i fracassos, tant siguin personals com professionals, les nostres experiències positives i negatives i els esdeveniments, sobretot més rellevants, que hagin viscut. Arribats aquí, es poden preguntar: la meva vida pot interessar a algú més que als meus? No ho sé, però sí que et diré que tot depèn de com l'escrivim. Segurament et preguntaràs: val la pena escriure la meva autobiografia? Això ho has de valorar tu. És un tema que va des del narcisisme que tinguis a la utilitat que creguis que pot tenir. A mi personalment m'haguera agradat tenir l'autobiografia del meu pare, per exemple, dels meus avantpassats, de tots o d'algun avantpassat. Tal vegada sigui per curiositat o per coneixement. En qualsevol cas, m'haguera agradat saber amb detall els patiments dels meus pares durant la Guerra Espanyola, per exemple. Escriure la teva autobiografia és una experiència única i valuosa. És un fet que et permet reflexionar sobre les teves vivències, sobre el món que vas viure, sobre els desafiaments que has tingut al llarg de la teva vida. En escriure la teva autobiografia comparteixes les teves experiències personals amb els teus i tal vegada també amb els altres, creant així un llegat probablement durador. Però com escriurem la nostra autobiografia? Una manera de fer atractiva és tractar-la com si fos una història. I si és com una història, per tant, ha d'haver-hi uns personatges, un protagonista, que òbviament som nosaltres, ets tu, un conflicte que forma part de la trama central, com sabem. Amb aquests ingredients hem d'escriure una història interessant que enganxi als lectors. Seria bo llegir autobiografies d'altres personatges. D'aquesta manera veurem com ho han fet. Llegint d'altres podem observar com ho han fet, en quins detalls personals o professionals s'han aturat més, quines coses s'han subratllat, etc. En definitiva, si mirem com ho han fet els altres, agafarem idees sobre quina mena d'informació, quin tipus d'informació podem incloure. En general, en aquest gènere literari s'accepta tota mena d'informació, en general. Una altra cosa és que després nosaltres seleccionem, com ara parlarem, per veure aquelles coses que siguin més rellevants o més interessants. Hem de tenir en compte que per escriure una autobiografia el més important és saber com fer-ho i, a més, fer-ho bé. Podem establir uns passos. El primer pas seria obtenir totes les idees que pots incloure en la teva autobiografia. Abans de començar a redactar la història d'una vida plena de moments, d'anys i d'històries per explicar,
has d'obtenir totes les idees que pots incloure a la teva història. Per tant, començarem amb una mena de pluja d'idees. Escriu tot el que se t'acudeix, encara que pensis que són menys importants. És millor tenir més informació i rebutjar-la o comprimir-la després que veure't escàs que no tens, que falten idees. Millor que sobri que no que falti, com sempre. Investiga sobre la teva vida. Com fer-ho? Per exemple, a través de fotografies, de diaris, d'històries dels teus familiars, vídeos si és que en tens, tot allò que contingui informació sobre la teva vida, que pot escapar als teus records. Tot això t'ajuda a dir, hòstia, és veritat, aquella vegada això, ostres, sí, tal. Tot això s'ha d'anotar. Ja decidiràs després què inclouràs o què no posaràs. També pots recopilar esdeveniments que tenen a veure amb la teva vida, encara que no apareguis personalment, per exemple, el dia del teu naixement o al voltant d'una història de la teva família abans de néixer. Tot això, d'alguna manera, també conforma part del teu caràcter, de la teva personalitat. Una vegada tinguis el llistat, elabora una cronologia o una línia de temps sobre la teva vida. Tanmateix, una biografia no ha de començar necessàriament des del naixement. Aquest llistat cronològic no vol dir que comencis per primer dia. Vaig néixer el dia tal en el barri de tal. No. No significa que hagis de seguir totes les dades fil per banda. Però és molt recomanable obtenir aquesta informació cronològica, tenir-la detallada, com una estructura on pots incloure dates o dades importants, records, esdeveniments rellevants, etc. I així assegurar-te que no perds cap detall. El més important és que afegeixis successos que hagin canviat la teva vida. Això és important. Fets rellevants que han influït, com deia el Ferran, en la teva ànima, que t'hagin marcat per sempre. Si vols, a més, pots començar la història des del principi o la pots fer in media res, a la meitat de la vida, o quan a tu t'agradi. Torno a repetir que no necessàriament has de començar pel primer dia, pel dia del teu naixement. Tanmateix, has de tenir en compte que els personatges principals són importants en una autobiografia. Has de fer que cada moment de la teva vida han d'haver personatges que interactuen amb tu, personatges que protagonitzen amb tu la història de la teva vida o d'aquell moment de la teva vida i que t'ajudaran al mateix temps a desenvolupar la trama, com hem dit abans. Aquests personatges principals són les persones que han influït en la teva vida. Poden ser els teus pares, els teus fills, la parella, familiars propers, així com amics, professors, entrenadors, qualsevol persona prou important per dedicar-hi un lloc a la teva història. Presentar-la i veure com va influir o encara influeix en la teva vida. També s'ha de tenir en compte que hi ha espai per als antagonistes o els enemics, ja que són importants per descriure els conflictes que tu has tingut que lliurar, les dificultats per les que has passat, que, com sabem, des del punt de vista literari, és el que sempre enganxa els lectors. No només les persones que han passat per la teva vida t'han deixat empenta, és possible que tinguessis un company de quatre potes que t'ha marcat i t'ha ajudat a ser feliç. Els animals o mascotes també són protagonistes de les nostres vides amb la mateixa importància d'una persona, probablement. Alguns no, però algunes altres persones sí. Per tant, si és el teu cas, no dubtes a parlar dels teus sentiments amb la teva mascota. Moltes persones compartiran amb tu aquests sentiments. Anem a veure ara com podríem fer un esborrany. Hem dit que havíem de fer una pluja d'idees, oi? Doncs bé,
Ja ho tenim fet i hem elaborat un llistat cronològic que serà el nostre document de referència. Què hem de fer ara? Des del meu punt de vista, el primer que hem de fer ara és seleccionar les històries més importants que nosaltres hem anotat en la pluja d'idees. Seleccionarem les bones històries o anècdotes que hem escrit i que tenim coccinades en aquest document. Rebutjarem, en canvi, les històries que considerem irrellevants o massa comuns que no aporten un valor afegit, en definitiva. Entrellaçarem les històries per mantenir la coherència i un cert ordre cronològic. Hem de tenir en compte, repeteixo, que no és obligatori necessàriament mantenir aquest ordre cronològic. Podem fer les analepsis o els flashbacks que vulguem, en definitiva salts cronològics, però hem d'anar molt en compte. Els hem de controlar i dominar, aquests salts, perquè un salt en el temps que no estigui justificat pot desorientar el lector, que no sabrà ara en qui està, si és quan portava pantalons curts o quan ell es va vestir de llarg. Vale. Per tant, això ho hem de tenir molt clar. Hem dit que hem de seleccionar les històries més importants de la nostra vida. Però com sabem quines històries són les més importants? Ho sabrem si analitzem qui sóc avui, qui ets tu avui, quines situacions t'han portat a pensar com ho fas ara en aquest moment, quins esdeveniments t'han marcat, quines decisions has hagut de prendre fins a arribar al teu present. També pots afegir històries que expliquen els teus sentiments, les teves pors o les teves virtuts. La infantesa marca d'una manera bona o dolenta el que som en el futur. Per això és recomanable que hi afegeixis algun passatge de la teva vida de nen. Tu mateixa aniràs veient quines històries creus que són molt interessants, més interessants que altres. Aquelles que t'han marcat, aquelles que són importants, determinants en la teva vida. Aquestes són en les que tu t'has de centrar. A més, hem de recordar que un bon personatge fictici d'una novel·la o d'un relat sempre pateix una evolució al llarg de la història. Per tant, t'has de preguntar quina evolució he patit jo amb els anys? Quina evolució has patit tu amb els anys? Aquesta evolució, d'alguna manera, s'ha de quedar molt reflectida en la teva autobiografia. Com eres en un temps, com ets ara, o com va ser després, aquesta evolució és el que ens agrada, el que dona contingut a la nostra autobiografia. Ens interessa escriure qui érem i què som avui en dia i fer evident que hem canviat, com us dic, la nostra manera de ser, els nostres pensaments o la nostra ideologia. Darrere d'un gran canvi radical hi sol haver una història que marca les nostres vides. Explica-la. Aquesta història de la teva evolució ajudarà als espectadors, als lectors, a saber el nucli de la qüestió de la teva vida i, per què no, a identificar-se amb tu. Comencem a escriure l'autobiografia. En els nostres papers, en el teu document de referència, tens tot el contingut que vols redactar, que vols explicar. Doncs bé, ara és el moment de millorar-lo i de donar-li una forma definitiva. Pensa com vols estructurar el llibre i quina és la trama principal que contingui el plantejament, el nus i el desenllaç, més o menys. Quin serà el conflicte central que desenvoluparàs en el nus? Com sabem, el conflicte és l'obstacle més gran que has tingut de superar per arribar fins on estàs. O potser sigui la decisió més important que vas prendre i tot el que vas deixar enrere, per exemple. Juga amb la teva vida com si fos la d'un dels teus personatges de ficció. Crea tensió, suspens i enganxa els lectors. Afegeix moments de triomf temporals, de fracàs, de tornada, com ho faries en una novel·la.
Has d'acabar amb una resolució que moltes vegades és feliç. És possible que vulguis afegir algun ensenyament per aportar ànims a persones que s'enfronten a situacions semblants a les teves. Com hem dit en el cas del Ferran, aquestes palanques, aquests ressorts importants que ens motivin a viure, que ens donin forces per viure cada dia. És possible que tu no fossis el guanyador o no superessis el conflicte amb èxit, no passa res. També el pots incloure per ser exemple de com enfrontar un fracàs. Tot és possible si està redactat de manera motivadora i positiva. Però al tanto, evita l'autoexhibició en la mesura del possible. Tots els escriptors som una mica exhibicionistes, sí. Ens agrada explicar històries que hem inventat i a més ens agrada que ens aplaudeixin com als actors de teatre. Una autobiografia afalaga el nostre ego perquè compartim la nostra vida amb els altres, d'acord? Però si escrivim per adornar-nos de plomatges, teniu en compte que el lector s'atiparà de les nostres grandeses, però en qualsevol cas ens deixarà. Hem d'anar molt en compte en aquest punt, que la nostra autobiografia no sigui una exhibició dels nostres nombroses qualitats i mèrits. Ja ho apreciarà el lector si és el cas. I sobretot, barrejar, contar i narrar. El fet de contar serveix per fer resums. Ja ho hem dit en altres podcasts. Per exemple, el diumenge anàvem de passeig amb el nostre pare mentre la mare es quedava a casa preparant el dinar. És una tentació enorme narrar el nostre passat d'aquesta manera, lligant un resum darrere l'altre fins que acabem per resumir ni més ni menys que la nostra vida en unes quantes llargues pàgines. Sabem que en narrativa el resum pot servir per descriure, d'acord? Però sempre hem de tenir en compte que després d'un resum hauria d'haver una escena, és a dir, mostrar una acció, que passi quelcom, que passi alguna cosa. Un altre exemple d'autobiografia pot ser: un matí vaig anar a la cuina, no hi havia el got de llet amb malta, que sempre em preparava ella. La meva mare estava asseguda a la tauleta amb un aspecte trist. Em va dir que no pensava preparar-me mai més la malta amb llet. I es va posar a plorar. Jo no sabia què passava. Vaig agafar la cartera de l'escola i em vaig anar cap cot. D'aquesta manera, estem provocant una certa intriga, una certa tensió que al lector li pot interessar. És una escena de quelcom que va passar una sola vegada i que probablement va ser un trencament en la vida d'aquest autor. Recordeu, per tant, barrejar, contar i narrar, sense trencaments, afegir una mica de suspens que fa que el relat de les nostres vides sigui una mica entretingut, que no sigui un pal. I pensa, si portes més de 2 pàgines narrant la teva vida a manera d'un resum, això ens diu que alguna cosa estem fent malament. Parlem en un altre episodi sobre l'autobiografia. Hi ha moltes més coses a dir. De moment teniu idees per començar a endreçar el vostre projecte autobiogràfic. Si seguiu aquest podcast, el taller d'escriptura creativa de Diconex, us aniré donant recomanacions i reflexions per millorar la vostra escriptura. Com sempre us dic, podeu enviar els vostres treballs, dubtes o qüestions que les anirem contestant en benefici de tots els oients. Ho podeu enviar al correu tallerediconex@gmail.com. Bona escriptura!